Després de la realització fa només 2 setmanes d'unes primàries per escollir l'executiva regional corresponent a les comarques que formen la vegueria Penedès, aquest dilluns a Vilafranca es van tornar a celebrar uns altres comicis interns de solidaritat. Aquesta vegada les eleccions s'han realitzat per escollir l'executiva comarcal de l'Alt Penedès. Així doncs, es va completant l'estructura de solidaritat per tota la geografia catalana després de la seva recent aparició dins el panorama polític català. La jornada, presidida pel coordinador regional, Fèlix Simón, s'ha anat desenvolupant seguint l'ordre del dia, explicant primer el funcionament de les primàries, presentant-se cadascun dels diferents electors per poder donar-se a conèixer i comentar quines són les raons de la seva participació i per acabar la realització de la votació i posterior escrutini. Finalment, el resultat d'aquestes primàries, celebrades amb la participació de més d'una trentena de persones adherides i simpatitzants de tota la comarca de l'Alt Penedès, ha estat l'elecció d'una nova executiva comarcal formada per 5 secretaries ocupades per adherits de diferents municipis de la comarca. Així doncs, el càrrec de coordinadora comarcal l'ocupa Margarida Jovés, d'Olèrdola, que assenyala que el treball del seu equip a partir d'ara serà estendre el missatge independentista. S'intenta buscar gent que treballi des de baix, a nivell local, a nivell comarcal, a nivell regional i a nivell nacional. En cada una dels estaments hi ha els 5 càrrecs que hem comentat i nosaltres la nostra missió és treballar a nivell de la comarca per solidaritat, per aconseguir que el nostre projecte sigui conegut al màxim possible a nivell comarcal i que puguem aconseguir el màxim d'adherits, simpatitzants, votants per arribar al nostre objectiu. La Secretaria d'Acció Municipal correspon a Víctor Santacana de Subirats. La Secretaria d'Organització i Finances queda a càrrec de l'Anna Jovés de la Granada. La Secretaria d'Imatge i Comunicació l'ocupa Gavi Mestres de Vilafranca i, finalment, una secretaria vinculada al món de la cultura és per en Joan Reventós, també de Vilafranca. Aquesta executiva comarcal es presentava en equip sota la denominació l'Alt Penedès per la Independència. Degut a que Solidaritat ha sigut formada de manera molt ràpida, és un partit molt jove que en 4 mesos va haver de decidir presentar-se al Parlament. Ara ens hem trobat que en qüestió de 3 o 4 mesos més hem de prendre la decisió de la presentació a les municipals. Sempre sembla que anem una mica contrarrellotge, som gent molt jove a nivell polític, els que estem implicats, i aleshores necessitem una mica escoltar el que Vilafranca creu que podem aportar o no podem aportar. L'Assemblea va servir també per plantejar un debat que Solidaritat té en aquests moments, que és el de decidir si s'impulsen o no candidatures municipals. Per finalitzar, el nou equip va agrair la participació de tots els presents.